Tomato Assassin! El meu braç! Què, Tomato? Com ho portes, això? Estàs podrit! Això serà el teu final! Ho tens clar. Estàs acabat, tros de brètol. Sí, potser acabis amb mi pasta, però no amb el pròxim assassin. El pròxim assassin? No em facis riure, pallasso. Tu ves rient, pasta. Ja t'ho trobaràs. Que impertinent. No estàs en condicions d'amenaçar-me, borinot. No és cap amenaça, xato. Pots estar ben segur que l'últim assassin buscarà venjança. L'últim assassin? Però si el teu fill va morir durant l'atac al nostre poblat. Això és el que jo també pensava, però no és així. I si esperes que et digui on és, ho tens clar. Serà ell qui et trobi. Quina sorpresa. Perfecte. Així no hauré de moure el cul. Que vingui quan vulgui. L'estaré esperant. Desgraciat. Per què, pasta? Per què? Jo érem amics. Si ens fèiem un equip perfecte, no entenc res. Amics? Amics, dius? Com tens la boca, vergonya? Un amic no m'hagués abandonat. Un amic no m'hagués deixat morir. No, no és veritat, pasta. Tu ho saps. Ho sento, Tomato. L'únic que sé és que Mopasta ja fa temps que va deixar d'existir. Com pots veure, ja no sóc com abans. Ara, el meu nom és Fiber Carrot. Recorda-ho bé, perquè serà l'última cosa que facis. Adéu, Tomato Assassin! Acabes de signar la teva sentència de mort, pasta. Si el meu fill no acaba amb tu, ho faré jo. Boig, així que el pròxim assassin, Molt bé, Tomato. Si això que dius és veritat, esperarem el teu fill amb impaciència.